acaba l'any i tots fem reflexió i fem la mirada cap enrere. Tot aquest any ha sigut un any doncs, que per uns ha sigut un any molt bo, parlant des de perspectives financeres i macroeconòmiques, però la nostra realitat continua sent la mateixa. Ens continuem trobant un índex d'aturada que ve marcat per atur per joves, atur per dones, marcat encara més amb gent nouvinguda, dones i nouvingudes, i continuem amb un 49-50% d'atur per joves i amb unes dificultats doncs, en un territori com el nostre, que és un territori on el sector productiu són serveis, és el camp i és la construcció. La construcció és més minsa en aquest moment perquè, com a tot arreu, doncs han baixat molt els percentatges d'obra. Això què vol dir? Doncs que tenim una contractació molt estacional, perquè quan parlem de serveis estem parlant sobretot amb el tema de turisme. És la temporada de neu, que la temporada de neu comença al novembre, la contractació comença a finals de novembre fins al mes de març. Estem parlant de temporada d'estiu, que són contractes pel mes de juliol, agost i setembre, i fora d'aquests mesos doncs, hi ha atur. En la campanya del camp doncs, és començar el mes de maig fins al mes de setembre. Fora d'aquesta campanya, fora d'aquestes dades, doncs, tornem a tenir atur. Tenim una comarca, tenim un territori com és el Lleidatà, on tenim una mancança d'infraestructures molt determinada. Continuem tenint dos eixos vertebradors, que són la Nacional 230 i la Nacional 240, és a dir, cap al Pirineu i cap al mar, per Tarragona, on tenim carretera nacional pura i dura, on el flux, per exemple, la carretera 230 que va cap a Viella, té pel pas de la frontera de l'Est uns 380-400 vehicles pesats, camions, diàriament, i el tram que hi ha des de Sopeira fins a Pont de Suert, doncs és un tram que no es pot ni adelantar. Això va en detriment doncs, de la seguretat dels treballadors, de les persones i dels ciutadans. Hem fet queixes, hem fet demandes, hem creat i hem apuntat a totes les plataformes que s'han creat per intentar buscar una solució a aquest problema, però fins avui continuem igual. Amb el tema de la 940, la sortida natural de Lleida cap al mar és a través de Tarragona i estem demanant doncs, que els 14 quilòmetres que ens faltarien des de Picamutxons cap a Tarragona doncs, es poguessin fer una autovia o acabar o liberalitzar la P7 o la P2, perdó, doncs no ens escolta. I així estem doncs, en una situació on terres endins, com és sempre el tema de Lleida, doncs ens tenim que estar contínuament defensant, contínuament creixant perquè ens arribi algo de que del que es cou a Madrid o normalment es cou a Barcelona. Lleida sempre és la oblidada a l'hora del reparto. Normalment sempre ens toca la Conselleria d'Agricultura, no sé per què, però bueno, ni alguna vegada ni és el conseller ni és d'aquí. Ens agradaria que també ens nomenessin consellers pel tema d'indústria, pel tema d'iniciativa, pel tema d'inversió, d'I+D, bueno, en fi, d'investigació. Hem augmentat el tema dels contractes, però són precaris i continuen els mateixos nichos de mancança doncs, continuen sent els mateixos i aquí estem doncs, intentant buscar alternatives a el que creiem que és nosaltres som un territori que ample i gran, molta distància, però també som un terreny molt bo per poder ficar polígons industrials i perquè vinguin les indústries. I el que nosaltres volem i demanem és el compromís dels polítics perquè de forma veritable doncs, es busquin inversions que aportin riquesa a aquest territori. L'any que ve és un any per tots molt important perquè és l'any de les eleccions. La part més gruixuda de les eleccions la tenim l'any que ve. Nosaltres hi ha tres punts primordials que eren compromís congressual i que aquest any, encara aquest any 2019, volem reafirmar, no? Que és més presència del sindicat als centres de treball, lògicament,
més presència de les dones a la nostra organització i després doncs, una implicació més forta de la que ja tenim, i tenim molta, doncs, en tots els moviments socials que tenim al territori. Això és un, són aquests tres elements són els que per nosaltres marcarà ja quasi el fi del mandat, perquè tenim aquest any i part de l'any 2020. I oberts a qualsevol de les circumstàncies que conjunturalment, tant socials com polítiques, es puguin donar, doncs sempre com UGT hi estarem presents i direm la nostra.